Anem a començar la part de la festa d'avui més important, que és el comiat dels nens de sisè. Aquí els teniu, eh? Us poseu drets i us fem aplaudiments. Fa uns dies que vam donar el mig benvingut als de la llar d'infants que ja ens sumaven a venir aquí a l'escola. I avui, mira, ja donem el comiat a aquests nois i noies. 10 que aquest any ens deixen. Llavors, ara veurem records de d'altres anys i jo crec que riurem bastant. Oh, yeah.
3 fotos que no he pogut posar, que ja estan penjades a la web i que tothom les pot veure. Bé, ara us llegiré una cosa que els he preparat. Després ells, aquest grup, és molt bo perquè tenen moltes ganes de parlar, cosa que molts anys no saben què dir. I aquests es frissen per parlar, per tant els hi hem de donar el torn. Acomiadar-se dels nens i nenes de 6è sempre em desperta un munt d'emocions. Tristesa quan és un grup amb qui s'ha gaudit de l'experiència d'ensenyar i aprendre. I alegria quan els veig tan feliços de voler anar a l'institut. Avui és un dia molt especial per vosaltres, perquè acabeu una etapa i en començareu una altra. Ens separarem. A principi de curs penso que no podré estimar el grup com el curs anterior, però en com cada any, al cap d'un mes, ja us sentia meus i he après a estimar-vos tal com sou. M'ha agradat molt compartir amb vosaltres un munt de coses. Viatjar des del sofà, fer racons, la nostra estona de ciències, les colònies, els concerts, les lectures dels pares i sobretot, la cooperativa, que és el projecte que us ha marcat més i que demà finalitzarà amb la sortida a Barcelona. També us vull demanar disculpes per les vegades que heu pensat que he estat injusta o per les vegades que no he sabut entendre el que us passava i ajudar-vos. Per tot això i molt més, he vingut cada dia content de treballar. Ells, avui, tenen un missatge que fa dies que m'han dit en unes entrevistes que els he fet. Els diuen amb els de P3, esforceu-vos en aprendre moltes coses, però sobretot sigueu feliços. Nosaltres, els mestres, que durant uns anys hem compartit amb vosaltres els diferents cursos, també us volem donar un missatge. Treballeu, estudieu, feu molts amics, però sobretot sigueu feliços i no ens oblideu. Que us vagi molt bé. Fer-ho sempre amb el cor. Ens heu aguantat tots aquests anys i això s'agraeix molt perquè poca gent ho aconsegueix. Gràcies a vosaltres hem après moltes coses que si ara diguéssim ompliríem tots els llibres de Harry Potter i encara no hauríem acabat. L'any que ve marxarem a l'institut, però alguna tarda us vindrem a veure, no patiu. Ens ha valgut la pena, hem estat sempre al vostre costat i us estimem molt. Tot i que molts mestres no estan aquí per acompanyar-nos en aquest dia, dic que els estimem moltíssim i els recordarem sempre. Sou part de nosaltres, per tot el que heu fet, tant per cuidar-nos com ajudar-nos i estimar-nos. Sapigueu que mai us oblidarem i sempre us portarem al cor. Thank you.
gràcies per tots aquests detalls, perquè a mi em toca acomiadar, però aquí el mèrit és de tots i de tothom, i d'ells els principals, que són els protagonistes. Ara també els hi hem preparat un detall, vale? Els cridarem i vosaltres picareu ben fort de mans, d'acord? Berta Sellas! Maria Vall de Peres. Rocío. Pau Rou. Nayara. Isaac. Quim. Quan us vegueu la llet abans d'anar a l'institut, penseu en nosaltres. Pares ens hi han ajudat. Fins l'any que ve.